Siguin tots benvinguts aquí a la Seu del Coc, en el que, com a membres d'aquesta organització catalana-occitana, dono la benvinguda a tots vostès i al senyor Francesc Sangar, que ens farà una conferència força interessant sobre el tema del catarisme. Primerament vull agrair a tots vostès la seva presència. Vull agrair també al CAOC l'oportunitat que em dona per poder explicar, fer una petita síntesi de el que va representar el moviment dels bons homes i en particular el tema de les bones dones. És a dir, les dones càtares que van patir, van jugar un paper importantíssim en tot aquest moviment. Al llarg de tota l'exposició no em referiré gaire ni utilitzaré gaire el terme càtar, perquè era un terme despectiu, un terme que van posar precisament els seus enemics, que volien desacreditar-los, desprestigiar-los, i ells mateixos es deien o bons homes, bones dones, o bons cristians o bones cristianes. De forma que al llarg de tota l'exposició jo utilitzaré bàsicament el terme bones dones per referir-me a aquestes dones tan valeroses i que realment poden ser exemple per a tots nosaltres també en ple segle XXI. Suposo que també tots vosaltres haureu escoltat a parlar una mica del catarisme, del moviment dels bons homes i les bones dones, ni que sigui simplement per referència, n'hauré escoltat a parlar d'ells. Moltes vegades quan jo començo a parlar em diuen sí, el nom em sona una mica, que n'he escoltat, he llegit alguna coseta, però bé. Només faré una petita síntesi de 5 minuts, perquè naturalment el tema bàsicament es tracta de parlar de les bones dones. El moviment dels bons homes i les bones dones va sorgir a meitats del segle XII, a Occitània, encara que bàsicament Occitània, però també es va poder veure en altres territoris veïns, com en algunes zones del nord de la península italiana o la mateixa Catalunya. Fins i tot s'han trobat restes, proves d'existència de comunitats de bons homes i bones dones a Castella i Lleó, al voltant del camí de Sant Jaume. I també n'hi va haver moviments més o menys semblants a zones com la Renània, Alemanya, o fins i tot a la península balcànica on es deien els Boubils. En què es basaven els bons homes i les bones dones? Doncs en recuperar clarament els ideals evangèlics. Els ideals que van iniciar-se quan va començar el cristianisme en el segle I de la nostra era. Vivien amb una gran austeritat, amb pobresa, en unes comunitats molt senzilles, i criticaven obertament tot el que estava fent en aquell moment l'Església Catòlica, el seu luxe, l'opulència que tenien, aquest ritme de gran vida que es donaven els bisbes i els cardenals. Ells van voler tornar a aquestes primeres comunitats cristianes que van sorgir. D'ells, la veritat és que no hem conservat gaires coses. Ells no construïen ni temples, ni esglésies, ni catedrals, ni res. De forma que edificis realment no n'hem tingut cap ni un. I de textos que s'hagin conservat, la veritat, molts pocs. El ritual de Lió, el ritual de Dublín i poca cosa. La majoria de les dades que tenim i la majoria de les dades que us donaré avui es refereixen clarament a les actes inquisitorials. Les actes que va fer la Santa Inquisició quan va començar a perseguir-los i amb els testimonis que agafaven i les dades que agafaven. De vegades, fins i tot, alguns d'aquests documents són contradictoris entre ells mateixos. És a dir, ens diuen coses que no concorden un testimoni amb l'altre. Amb aquesta situació de crítiques a l'Església, de no voler obeir al papa, no consideraven l'autoritat del papa com a legítima, el papa de Roma, naturalment s'havien d'enfrontar obertament amb l'Església Catòlica. I això és el que va passar. L'Església Catòlica veia que anava perdent progressivament fidels als territoris bàsicament occitans. Sobretot moltes famílies nobles occitanes havien abraçat la fe dels bons homes i les bones dones i temien perdre el monopoli religiós. Si això sumem que en aquella època aquells comtats, ducats, marquesans occitans tenien una dependència més teòrica que pràctica respecte de la corona francesa, és fàcil pensar que aquesta lluita es van ajuntar fàcilment també la monarquia francesa, que desitjava tornar a recuperar el domini i el control sobre aquells territoris. Moltes vegades es compara també el tràgic final dels bons homes i les bones dones
també amb el tràgic final que van patir els templers, que van ser coetanis en territori i en temps, i que també van rebre l'atac de diversos col·lectius envejosos o temerosos de la presència social que havien obtingut els cavallers templers. Ells creien, els bons homes i les bones dones, que el món en què vivim no havia estat creat per Déu, sinó que havia estat creat pel dimoni, i que hi havia un altre món molt millor, creat aquest sí per Déu, on aniríem quan ens moríssim, i que realment estaríem molt millor en aquest món. Seria molt més perfecte que el món actual. Feta aquesta petita presentació sobre què van ser els bons homes i les bones dones, presentació que està més desenvolupada en aquest petit dossier que us han anat lliurant, ens deixa parlar de les bones dones. Com era la vida d'una dona a l'edat mitjana? Algú se li acut dir alguna paraula? Alguna descripció? Us en feu una idea? Algú s'atreveix a dir? Sabem que els homes era una vida dura, però com devien ser la vida de les dones? Encara pitjor. Encara pitjor. M'hi has dit, Marc? Perdó. Totalment sotmeses. La dona sota l'època medieval estava considerada malauradament poca cosa més que un animal. Fins i tot hi havia hagut alguns filòsofs i pares de l'Església Catòlica que arribaven a posar en dubte fins i tot que la dona tingués ànima. A la dona se la culpabilitzava de tots els mals, de tots els pecats del món. Eva, la gran pecadora que havia portat al món al pecat, segons ens deia el Gènesi. I realment la societat de l'edat mitjana era descaradament misògina. Fins i tot les dones d'alta societat ocupaven una posició molt reduïda, una posició molt secundària. Si les taxes d'analfabetisme entre els homes eren elevades, entre les dones ja eren gairebé absolutes. Eren ben poques les dones que sabien llegir i escriure. Les dones estaven relegades a l'àmbit domèstic, a la casa. Però quan arribaven el temps de la collita, totes havien d'anar a treballar colze a colze amb els homes, sense cap mena d'agraïment. Les dones, malauradament, casades molt joves, de seguida començaven a tenir fills un rere l'altre, de forma que s'arribava a un embaràs pràcticament anual. Les dones pràcticament arribaven a tenir un embaràs anual, de forma que, i de fet, els embarassos i els parts eren la principal causa de mortalitat entre les dones. I això provocava un envelliment enorme entre totes elles a edats molt primerenques. I quina diríeu que era l'única possibilitat que tenien les dones, bàsicament en aquell món, de poder viure amb una certa llibertat de pensament i una certa llibertat d'acció? Doncs curiosament, i encara que ens sembli contradictori, la millor fórmula que tenia una dona en aquella època per tenir un marge de llibertat era prendre els hàbits. En els monestirs i en els convents, fora de la dominació dels homes, sense haver de dependre teòricament d'un home, sense haver de patir l'embaràs anual, malgrat les rígides normes que es vivien en els convents i en els monestirs, allà gaudien d'una certa llibertat. La dona, naturalment, no tenia un bon futur. Néixer dona no era precisament una cosa agradable en aquella època. Però Occitània va ser diferent. A Occitània es va començar a crear un camp de cultiu en què les dones van començar a assumir unes quotes de poder polític, econòmic i fins i tot cultural que eren inèdites a la resta d'Europa. Pensem que els bons homes i les bones dones amb quin moviment cultural literari van coincidir. Els trobadors, exacte. Van coincidir amb els trobadors. I els trobadors que defensaven a través de la seva cultura, amb les seves poesies de l'amor cortès, havien sacralitzat la dona. L'havien elevada a una situació de sentir-les gairebé com la perfecció. Tots els trobadors tenien una dama que era la seva dama perfecta.
es diguessin Adelaida, Clemència o com fos, i que van ser els precursors després de grans escriptors italians renaixentistes com Dante, Petrarca o Boccaccio amb les seves laures o les seves beatrius. En aquella societat de trobadors trobem que les dones gaudeixen d'un poder que no tenien a la resta d'Europa i sobretot, i molt més important, d'un respecte que no tenien a la resta d'Europa. La dona del trobador, sacralitzada pràcticament, defensada. Clar, és un context molt diferent socialment parlant. La dona està revaloritzada. Pensem que potser la dona més important de tota l'edat mitjana, a nivell de poder polític i econòmic, qui va ser? Elionor d'Aquitània, una dona occitana. Va ser reina de França i reina d'Anglaterra. Va aconseguir posseir un munt de terres a tot el territori que avui diríem Aquitània, impressionant. Mecenes també d'intel·lectuals i d'artistes a la seva cort, i que va saber imposar la seva voluntat i el seu criteri clarament. Però és que trobaríem també altres dones també de l'àmbit català i occità que estarien en una situació semblant. Pensem aquí a Catalunya, a Ermessenda de Carcassona, d'arrel, ja ho diu el seu nom, d'arrel occitana Carcassona, però que va acumular un munt de comtats catalans sota el seu domini, sota el seu control. O, per exemple, la dona que es va casar amb el seu net, el Modis de la Marca. Trobem un camp de cultiu molt procliu a la possibilitat que la dona sigui revaloritzada. I així va ser. I així va ser. Les dones, les bones dones, van arribar a ser considerades pels bons homes com a iguals. I per què com a iguals? Doncs perquè era un tema bàsicament filosòfic. Els bons homes i les bones dones creien que els nostres cossos també han estat creats pel dimoni, mentre que l'ànima ha estat creada per Déu. Les ànimes no són ni homes ni dones, són esperits, són ànimes. I per tant, som tots iguals. El cos, que ha estat creat pel dimoni, decideix si hem de ser homes o si hem de ser dones. A més, els bons homes i les bones dones creien en la reencarnació. Jo en aquesta vida puc ser un home, però en la propera vida podria ser jo una dona. De forma que, clar, si jo a la vegada puc ser un home, ara, una dona després, que és que després seré inferior pel fet de ser una dona? No. Amb aquestes creences ens trobem, doncs, que per ells home i dona són iguals, perquè són dues ànimes creades per Déu. Això xocava frontalment amb tota la filosofia, amb tota l'escolàstica, amb tota la ideologia medieval catòlica que defensava l'Església. Xocava frontalment. Com és que les dones són iguals que els homes? Com és això possible? S'ha de dir també que moltes vegades també els que hem estudiat el tema dels bons homes i les bones dones hem també idealitzat una mica la situació. Encara que els bons homes consideraven que les seves companyes, bones dones, eren iguals, és probable que a l'hora de la veritat no fos tan igualitària aquesta situació. Posaré uns quants exemples perquè ho comprengueu. Els bons homes i les bones dones podien predicar, però bàsicament qui sortia al camp, a la ciutat, a les fires a predicar, bàsicament eren els homes. En canvi, les dones tenien unes vides més sedentàries. Potser s'afegia el tema que dues dones, perquè sempre anaven per parelles, o dos homes o dues dones. Dues dones per aquells camins abandonats era molt més perillós que dos homes anant pels camins abandonats. Ens trobem també que malgrat que les dones podien ser perfectes, perfecte volia ser una mena, com diríem en el món catòlic, una mena de capellà. Les dones podien ser capellans i administrar sacraments. Els sacraments dels bons homes i les bones dones, el consolamentum, el majoramentum, podien fer-ho. Però no podien arribar a un nivell més elevat, a un nivell en l'òrbita com per exemple de diaconesses o de bisbes, no podien arribar. Però sí que podien ser perfectes. Les dones, de les bones dones, doncs, van arribar a ser més nombroses fins i tot que els bons homes.
I bona part de les bones dones, encara que sigui curiós, provenien de l'alta societat. I en els registres inquisitorials hem provat que el 68% de les dones, que eren bones dones, provenien o de l'alta o de la baixa noblesa. Realment, el moviment es va introduir molt dins de les classes altes, de les classes nobiliàries, i gràcies sobretot a les dones. Perquè la imatge que tenien les famílies de la dona era que elles eren les comunicadores, les continuadores, les que continuaven amb la ideologia, amb la religió, i sabien mantenir unida la família amb la religió. Elles no estaven vistes com la matriarca, estaven vistes com la dipositària del coneixement i de la saviesa dins de la família. Com la Sofia, la saviesa, que es deia antigament. Estem parlant naturalment d'un canvi totalment radical amb la ideologia medieval que s'estava defensant. Una dona que és la transmissora de tota aquesta saviesa a les famílies. Una dona que és venerada en aquest sentit. No és la dona reproductora que l'únic que ha de fer és portar fills al món. És la dona que manté unida la família, que instrueix la família, que l'educa i que amb els seus valors la fa millor. De fet, tradicionalment, sempre, fins i tot en el món catòlic, qui ha continuat també la transmissió dels valors dins de l'Església catòlica, habitualment ha estat la dona. Tots els que tenim una certa edat sabem que fins fa no gaires anys qui organitzava les comunions, batejos, processons, qui guarnia les esglésies, eren les dones. Qui s'encarregava de fer que a les famílies es fessin les festes religioses eren les dones. Això fins i tot s'ha mantingut fins a temps relativament recents. Els bons homes i les bones dones no tenien, com he comentat, edificis, però sí que tenien una cosa que es deien les cases càteres. Era una mena de residències en què hi havia per a homes i hi havia també per a dones. I on s'acollien persones que no necessàriament havien de ser o bons homes o bones dones. En el cas de les cases càteres, que estaven controlades i regides per les dones, trobem que acollien a qualsevol dona que estigués en una situació complicada. Mares solteres, dones repudiades, òrfanes, qualsevol dona que estigués en una situació econòmica complicada podia rebre allotjament, assistència, menjar i sobretot molt de recolzament per les bones dones que hi havia allà. De cases càteres n'hi va haver a les principals ciutats i pobles que hi havia repartits per Occitània. D'un, Mas de Santes Puelles, n'hi havia Fanjaus, hi ha indicis que hi va haver cases càteres regides també per dones. L'armonda de Foix va néixer durant la segona meitat del segle XII i provenia de la família de la Casa Comtal de Foix, una de les més importants que hi havia a Occitània. Heu visitat Foix? Algun de vosaltres heu visitat Foix? Sí. Allà hi ha el castell de Foix i, naturalment, la Casa Comtal vivia allà. De fet, la Casa Comtal de Foix va ser una de les cases nobiliàries més implicades amb el tema del moviment dels bons homes i les bones dones. Cada generació n'hi va haver com a mínim a la Casa Comtal de Foix dues perfectes, és a dir, dues dones que es van fer de la doctrina dels bons homes i les bones dones. En el cas de la generació de Slarmonda van ser ella mateixa, Slarmonda de Foix, i la seva cunyada Filipa. Com passava sempre, es va casar, o millor dit, la van casar, perquè naturalment en aquella època la gent no es casava, els casaven. I la van casar també amb un altre noble, Jordà III, de Cabaret, en un matrimoni clarament de conveniència. Ell es va acabar morint i va ser precisament arran de la seva mort, la mort del seu marit, que ell es va començar a dedicar amb més profunditat a difondre la fe dels bons homes i de les bones dones per les contrades, sobretot del comtat de Foix. De fet, ella va ser ordenada perfecta per un dels perfectes més famosos que hi havia dins del moviment dels bons homes, que era Gilabert de Castres. I
va organitzar juntament amb la seva cunyada Filipa una d'aquestes cases càtares a Durm. I sobretot, ella va ser la protagonista d'una de les escenes que millor recorden el que va ser la lluita i l'enfrontament entre aquestes dues visions del món, la catòlica i la càtara. Senyora, agafeu la roda i aneu-vos-en a filar, perquè aquesta conversa no és per vosaltres. Aquesta frase tan bonica li va dedicar un frare franciscà a Eslarmonde de Foix en un concili, una reunió que es va celebrar entre catòlics i càtars per parlar una mica de les divergències filosòfiques i religioses que tenien. Ella va voler intervenir en la conversa i ell li va dir aquesta frase. Li va dir, senyora, era Etienne de la Miséricorde, aquest monjo franciscà, li va dir que simplement pel fet de ser dona no podia intervenir en aquella conversa ni podia expressar la seva opinió. El que no ens explica les cròniques és que li va respondre ella, perquè hi ha una dona de caràcter, potser li va etzibar alguna cosa, però no ho sabem. La qüestió és que mostra clarament les dues mentalitats. La càtara occitana amb la dona que té dret a tenir veu i vot, expressar la seva pròpia opinió, i la catòlica en què la dona s'havia d'anar a agafar la roda, la filosa, i començar a filar i a fer roba. Eslarmonde de Foix va viure els primers anys de la croada contra els albigesos, contra els càtars. Va viure els primers anys i va morir l'any 1215. Però curiosament la seva història no s'acaba aquí. El mite va continuar. De fet, fins i tot hi ha la llegenda que diu que ella realment no va morir, sinó que es va convertir en un colom que vola pels voltants de Montsegur. Una llegenda naturalment molt bonica. Però el mite va continuar, i fins i tot amb moltes polèmiques amb el pas dels segles. Hi va haver fins i tot una òpera dedicada a ella, es va fer fins i tot una pel·lícula que estava protagonitzada per ella, en plena ocupació dels anys 40 del segle passat a França, i subvencionada pel Tercer Reich, aquesta pel·lícula. I fins i tot, però farà una mica més d'un segle hi va haver una polèmica molt forta, precisament a Montsegur. L'estat francès va voler, a la muntanya de Montsegur, allà dalt de tot, fer una estàtua a Joana d'Arc, heroïna nacional francesa. I es va mobilitzar tota la gent a Occitània per evitar que això no es fes realitat. Volia que si s'havia de fer una estàtua a alguna heroïna dalt de Montsegur, havia de ser d'Eslarmonde de Foix, que era la seva pròpia heroïna, no de Joana d'Arc, que era dels territoris de la llengua d'Oil. Finalment, ni es va fer una estàtua ni es va fer l'altra. La manca de pressupost, com passa sempre en les administracions públiques. No es va fer absolutament res. De forma que no es va construir. De fet, si heu vist de Montsegur, veureu que allà no hi ha absolutament cap estàtua de cap dona. Però Eslarmonde de Foix va quedar clarament en la memòria col·lectiva de totes aquelles terres de la zona de l'Ariège i de la resta de les terres occitanes, com la dona perfecta i la dona que va representar tot aquell moviment. Les dones també van patir la croada contra els bons homes i les bones dones en igualtat de condicions. Tornant, per exemple, al tema de Montsegur, l'any 1244 la muntanya de Montsegur, el seu castell, va caure sota les urpes dels croats. Aquesta croada que havien organitzat la monarquia francesa i l'Església catòlica. I allà hi havia 200 persones allà dalt de la muntanya. A totes elles se'ls va oferir la possibilitat de que si renunciaven a la seva fe, al seu dogma, salvarien la vida. Cap d'ells no va renunciar. Però n'hi havia moltíssimes dones, també hi havia ancians, també hi havia nens. Concretament, per exemple, hi havia famílies senceres que van morir a la foguera, en un prat que hi ha al costat, que és el Prat dels Cremats. D'una família en concret van arribar a morir fins a 3 dones, que van ser Eslarmonde de Parella, Corba de Parella, que era la dona de l'encarregat que guardava el castell, és a dir, del governador del castell, la seva filla Eslarmonde de Parella i la mare del governador, Marquesia de Cantar. Totes 3 van morir a la foguera al costat del Prat dels Cremats, sense renunciar a la seva fe i esdevenint exemple. Potser trobaríem els últims indicis
del que van estar els bons homes i les bones dones en terres més nostres. És una història tràgica, no ho negarem, una història d'un primer intent que hi va haver de revaloritzar les dones després de segles i segles d'opressió, que va acabar malament, malauradament. Però va ser un primer exemple que va crear llavor, i de fet això no es va oblidar mai a les terres occitanes. Aquestes dones valeroses com és l'Armonda de Foix o moltes altres que n'hi va haver. Dones que van saber sobreviure, van saber portar les seves famílies cap a uns bons destins, van saber educar les seves famílies molt bé amb les seves doctrines i van saber naturalment deixar una empremta inesborrable en aquelles contrades i en aquelles comarques. Clar, avui, des del nostre punt de vista, des del segle XXI, clar, podem veure que aquelles dones van ser unes capdavanteres realment i potser van ser l'embrió de molts dels drets que afortunadament les dones han anat aconseguint al llarg dels segles. Moltes d'elles ho van pagar amb la seva pròpia vida. Van pagar amb la seva pròpia vida d'una forma força cruel i bàrbara. Qui era l'epicentre d'aquesta casa senyorial? Garcenta del Mas, que era la dama noble que hi havia allà, bona dona també, i que va saber transmetre als seus 5 fills totes les doctrines dels bons homes i les bones dones, de forma que realment va saber continuar amb tot això. Va saber continuar i mantenir unida gràcies a aquesta fe, tot això. Una de les anècdotes també més curioses per comentar era que, si bé l'Església Catòlica deia que les dones, totes elles, havien de tenir la màxima quantitat de fills possibles, els bons homes i les bones dones no compartien aquesta mateixa opinió. Per què no la compartien? Perquè deien que, clar, si aquest home, aquest món i aquests cossos que tenim són imperfectes, per què continuar propagant-los? No s'oposaven en absolut a la procreació, però tampoc estaven d'acord amb una procreació il·limitada que es tinguessin tots els fills que es poguessin tenir. De forma que, al contrari del que defensava l'Església Catòlica, els bons homes i les bones dones estaven a favor dels mètodes anticonceptius, cosa que en aquella època això era impensable. I fins i tot hi ha la constància que alguns d'ells havien arribat a fabricar alguns mètodes anticonceptius una mica curiosos, basat en llaços i cordills que es lligaven en diverses parts del cos per evitar que es produís precisament l'embaràs. Concretament, en unes declaracions fetes per una creient, Beatriu de Pladassoles, explicava com un capellà, diguem, càtar també, un perfecte, ella i aquest capellà utilitzaven també una mena de cordills que es lligaven al llarg del seu cos per tal d'evitar naturalment que en els seus contactes es pogués produir l'embaràs. Ella una mica amb sorna deia que una vegada li vaig demanar al capellà si podia endur-me jo aquest cordill a casa meva i em va dir que no, perquè si no l'utilitzaves amb algun altre. Així que realment ens ha semblat algun altre. Tot això surt en els registres inquisitorials. És un món, com he comentat, una mica diferent del que es vivia a la resta d'Europa. Un món en què trobem la mescla entre els trobadors que defensen la dona a tota l'ultrança, els bons homes i les bones dones que en principi també defensen una miqueta la igualtat entre homes i dones, un món molt complicat, un món en què també trobem molta violència, moltes persecucions, molta repressió, un món complicat de viure. I bé, les bones dones han quedat així en la història i voldria fer també una anàlisi personal, si se'm permet, naturalment. En aquest segle XXI que hem començat, que vam començar ja fa uns anys, ens trobem que semblava que molts drets de les dones estaven assegurats, almenys en el nostre món occidental. Naturalment, a altres continents, a altres mons és molt diferent. Malauradament, i com podem observar, només llegint les notícies, això malauradament no és cert. Les amenaces contra els drets de les dones estan més vigents que mai. A través de partits polítics,
i a través de comportaments. I jo particularment crec que no s'ha de moure ni un mil·límetre. Encara queda molt de camí per recórrer en la igualtat entre els homes i les dones en la nostra mateixa societat. Encara queda molta cosa per fer. Però ni un pas cap endarrere, ni un pas cap endarrere. Perquè, al igual que van fer les bones dones als segles XII i XIII, ni un pas cap endarrere en els drets aconseguits. Al contrari, passos cap endavant per acabar d'assolir els que encara, malauradament, no s'han acabat de cristal·litzar. I les amenaces són més que presents, al igual que el van tenir les bones dones al segle XIII i al segle XIV. Simplement, i si ens permet, aquesta afegit. Molt bé.